Va, doncs, si us sembla, començarem. Aquest seria un dels primers actes que es faran, sobretot en una modalitat diferent, que és el de tertúlia entre diferents ponents, dintre de tota la programació de l'exposició del vi grec, el vi grec de l'antiguitat als cellers contemporanis catalans. No? L'exposició la teniu a baix, la podeu veure sempre que vulgueu. Veureu que és una exposició, jo diria que molt suggerent, gens pesada, és molt, molt lleugera i jo crec que és una mica el seu mèrit, a nivell de disseny també molt ben treballada i en els continguts necessaris. Després el que nosaltres hem fet ha sigut una mica fer tota una sèrie de conferències, unes, diguem, unes taules de debat com seria aquesta, en què es parlarà de la producció del vi grec des de l'antiguitat fins ara i després ja n'hi haurà una altra sobre el fet social del vi. Per tant, en tot això jo crec que donarem una visió àmplia. També teniu en compte que també sortirà un e-book en tot el tema, diguem, de l'exposició. Per tant, de la mateixa manera que s'ha fet en Geni Culinari en altres exposicions, a final de mes hi haurà un e-book que serà a través d'apps i es podran descarregar, per tant, podreu tenir la informació que es transmet en l'exposició. Jo des de la meva banda no voldria dir res més si dic que aquest any des del museu l'hem dedicat bàsicament en temes agroalimentaris, no? I una mica amb motiu de això de Catalunya, regió gastronòmica europea, no? I després també la declaració aquesta de l'any de la gastronomia i de l'enoturisme. Vull dir que sota aquest d'això nosaltres hem volgut muntar, hem volgut participar d'aquest fet en dues exposicions, una que va ser el Geni Culinari, que també us haig de dir que tenim aquí en Lluís García, que va ser el comissari de l'anterior exposició, i un dels ponents també és el seu germà, per tant, diguem, entre tots dos acaben ocupant tot el tema aquest de, diguem, d'alimentació i de consum de vi, no? I seria una mica dintre de tot aquest conjunt de coses que nosaltres volem incidir en aquestes dues celebracions. Jo crec que la nostra aportació, sense poder-la classificar d'excepcional, sí que és notable. Vull dir que crec que hem fet un esforç important per fer aquestes dues exposicions i fer tot un seguit d'actes al voltant d'aquestes exposicions. Un d'aquests actes que nosaltres ens sentim satisfets és precisament aquesta taula. I després en això sí que li han demanat al doctor Joan Gómez Pallarés, que és un dels coorganitzadors de l'exposició, com a director que és de l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica, que està ubicat a Tarragona, però que el seu àmbit és pràcticament més que Catalunya, tota la Mediterrània. No? És com el Vaticà, no tenim territori, som territorials. Que ens organitzés aquesta, diguem, aquest debat. I esclar, jo crec que ara el que li toca parlar és amb ell, que és el que realment és l'artífex d'aquest debat, i jo diria que una bona part d'aquesta exposició sense la seva col·laboració no hagués estat possible. Per tant, Joan, gràcies i endavant. Home, moltíssimes gràcies a vosaltres i a tots vosaltres per haver decidit que pugeu avui a Montjuïc. Ahir estàvem fent una petita entrevista on tant el Javi Aquilui, que és el comissari de l'exposició, com jo la vam cagar, ens vam equivocar, perquè surt la matran demà i a la ràdio de Tarragona, la ràdio municipal de Tarragona, i parlàvem del que està succeint ara. Si sortirà demà, llavors hauran de fer postproducció per culpa nostra, perquè jo tenia moltes ganes de dir què faríem avui, però clar, sortirà demà. Per tant, hauran de fer postproducció i tallar aquest trosset de l'entrevista, perquè jo la vaig cagant, perdó, perquè som tots amics i em vaig equivocar. El Javi, l'Aquilue, va abundar en l'error i una de les coses que dèiem, i per això ho explicava, és que, i això és una imatge molt recurrent, una imatge recurrent que jo vaig sentir una de les primeres vegades en el món de la vitivinicultura en la Sara, i que és recurrent en la història de la cultura, que és la imatge de l'esfera, del cercle, d'allò que comença i que acaba. Hi ha un vers famós de Manili que es dedicava a l'astronomia i que va intentar explicar l'astronomia i el cel tal com era en el segle I després de Crist, Manili 14-16, que diu quan naixem ja estem morint, nascentes morimur, finisque ab origine pendet, no? I el nostre final ja està escrit en el començament, penja literalment de l'inici. No?
I bé, doncs tornem a la muntanya, diguem, dels Ibers, no? El lloc sagrat, allà on tot va començar, aquí, el que després va ser Barqui, no? que és Montjuïc, no? I per tant, doncs, la gent que fa aquest petit esforç, per nosaltres ja no és un esforç, és un costum, venir aquesta muntanya és una muntanya màgica, és una muntanya tocada, no? Tocada des de fa molts segles, i per tant és un plaer compartir aquesta estona amb vosaltres. Jo sí que crec que és excepcional, encara que tot el que estem fent amb aquesta exposició, encara que recollir les peces del puzzle potser no serà fàcil, però des del dia de la inauguració, tot el que havíem fet abans, totes les activitats que farem, els tastos que es fan els dissabtes, tot el que se n'està parlant, i la idea, que no per senzilla és trivial ni banal, sinó que jo crec que té molta potència, que és la que intentem transmetre, jo crec que acabarà arribant i acabarà calant, tant pel que estem dient, com pel que avui comentarem, com pel que bevem de la gent que fa el vi, com pels que després expliquem, sigui des del punt de vista de l'arqueologia clàssica o preclàssica o protohistòrica, com des dels que a vegades també escrivim i parlem del vi, doncs acabarà, jo crec que acabarà fent una petjada, i m'atreveixo a dir que serà més que notable, m'atreveixo, i tant de bo que no m'equivoqui. El triàleg... Ah, sí, sí, ja, no tothom pot veure mi, però el que fem avui és una mena de triàleg, no diàleg, a mi em van explicar la paraula aquesta que se l'havia inventat aquí al museu, de triàleg, perquè són tres les persones que parlen i un que les presenta i modera una mica. La producció vitivinícola de l'antiguitat als nostres dies és el nom d'aquesta, com sempre, falsa taula rodona, d'aquest triàleg, que al final acabarà sent tetràleg o acabarà sent omníleg o digue-li pentàleg, perquè el que nosaltres voldríem és que tots acabeu xerrant i preguntant i comentant i fent aportacions. No? El que volíem avui era intentar explicar amb tres pinzellades que ens aportaran les tres persones que ens acompanyen el consum i allò que coneixem abans que hi hagi un registre escrit, però que hi ha un registre arqueològic, que és el camp que domina i molt el Guillem Pérez Jordà, el consum del vi i la producció del vi des del punt de vista de qui comunica, en parla, l'estudia, en fa, tant des del punt de vista de l'enologia com de la farmàcia, que és l'Àngel García Petit, i el consum del vi i la producció del vi des de la contemporaneïtat, però fent servir una mica aquella idea de Manili, que és la Sara. No? Potser no d'una manera, o potser sí, ja ens ho explicarà ella, no sé si molt pensada o molt meditada, perquè ella en això ha desaprès tan ràpid com ha seguit aprenent, molt intuïtiva, està fent servir maneres i sensibilitats que són molt antigues, tal com les percebo jo i crec també tal com les percep ella. No? Jo us faig una molt breu introducció i presentació de cada un d'ells, encara que ja n'he dit alguna cosa. En Guillem Pérez Jordà és científic, jo em perdo la nomenclatura del Consejo Superior d'Investigaciones Científicas, és un científic del CSIC, i és un especialista, és del Departament d'Arqueologia i Processos Socials, si la pàgina web no està equivocada, i es dedica a l'arqueobiologia. És un especialista una mica en l'arqueobotànica, en recursos agraris i en conèixer com es produïa, què es produïa, on es produïa, des del 3.000 fins al 1.000, si fa no fa, abans de l'era, abans de Jesucrist. També allò que en diríem, doncs, per dir-ho així, entre cometes, no? El món de la pagesia, el món de l'estabilitat, el món de recol·lectar. Ell també ha estudiat la recol·lecció i el menjar fruits salvatges, no només fruits conreats, i per tant, bueno, és un dels grans especialistes d'aquest país, que ja no sé quin és, però d'aquest país, en aquest tema. I per tant, ell agafa la franja primera cronològica. Jo agafaria, però jo òbviament no parlaré perquè això és un triàleg, en principi, com he dit, la franja, diguem, del món grec i del món romà. L'Àngel, jo tinc moltes notes preses de l'Àngel perquè ens coneixem des de fa molts anys, com us he dit, és enòleg i és també farmacèutic, bàsicament és professor, és transmissor, és explicador, és columnista, és responsable de vi a la revista Cuina,
va rebre fa relativament poc el Premi a la Divulgació i a la Prescripció de l'Associació Catalana d'Enòlegs i ha publicat, que jo sàpiga, no sé si és l'últim llibre, 100 coses que cal saber de vins. L'últim, per tant l'últim, etimològicament l'últim i de moment l'únic i per tant també el primer, a Cossetània, que va rebre un dels premis importants, el Premi Gourmand World Cookbook, a la categoria de llibres educatius sobre begudes. També treballa via emocions i també intenta traduir en activitats concretes la cultura i l'enoturisme. No? I la Sara, jo en diria moltes coses de la Sara, però com que sempre s'acaba enrojolint, en diré poques. Però en diré alguna que per a mi és important. La Sara serà coneguda per moltes coses, però jo avui em volia destacar algunes del seu començament. I per això avui tenia tota l'estona Manili al cap, que és una de les meves obsessions des de sempre. Quan ella comença el priorat, jo crec que serà coneguda per tot aquell estudi del que en vam parlar el dia de la inauguració, que ella va fer de totes les finques de Porrera. Com va anar triant, seleccionant, estudiant, vinificant per separat. Hi ha un famosíssim, històric, mític Pigat del 98 que alguns hem tastat alguna vegada i després alguns hem tastat una mica el fruit de tot això que va ser el Vall-llac del 98. També el Vall-llac del 98, encara que el seu nom no estigui allà, el seu esperit està allà. No? Llavors, jo he tingut la sort de poder veure algunes d'aquestes ampolles, fins i tot d'una d'elles em vaig escriure un article, una mica intentant explicar les sensacions, que el Mas de la Rosa, el Mas del Porrerà, Sentiu, etc. No? És a dir, aquesta coneixença íntima i profunda del priorat i d'una varietat de raïms, sobretot, que després acaba en el seu celler i en el celler de la família Mas Martinet i en el celler que ell i el René tenen al Montsant, doncs jo crec que és una de les grans aportacions que la Sara ha fet aquest món del que vam arribar a anomenar priorat 3.0. No? El priorat 1.0 és el priorat, diguem, documentat abans que arribin els 5 magnífics, el 2.0 és el dels 5 magnífics i el 3.0 és el que estan protagonitzant ella i la gent de la seva generació. Ella fa vins importants i explica sobretot una cosa que per mi és clau a través d'aquests vins i a través del que ella després verbalitza, que és la connexió amb la terra. La seva connexió amb la terra, i aquí acabaré i ja deixaré que parlin ells, té un punt que a mi m'apassiona. L'altre dia, que va ser l'últim que ens vam veure, quan vam fer la inauguració, i ella descrivia d'una manera diferent a com ho havia fet fins ara. Com era i què era gràficament la Garnatxa i la Carinyena, va demostrar una vegada més que és de les poques persones d'aquest país que domina allò que s'anomena sinestesia. Sinestesia és aquell art que permet a les persones, a algunes persones, veure coses d'una manera diferent a com les veiem la resta. No? La Sara és això. I a més de ser això, a vegades, l'última, unes cursons del 13, és capaç de posar-ho dintre d'una ampolla. No? I bé, doncs jo crec que aquesta serà una de les coses que quedaran per sempre més en la memòria de la gent que hem conegut i hem begut. Bé, alta, evidentment, a la Sara. Si us sembla, doncs comencem. Hem dit això, 8-10 minuts, començarà en Guillem, seguirà l'Àngel i acabarà la Sara. I després, doncs, hi ha les coses que surtin, el que pugueu notar, el que pugui notar jo. No hi ha un guió prescrit, diguem, i per tant el que vagi sortint serà una mica el motiu de xerrar i de debat de tots. Guillem, com vulguis. Bona vesprada. Bueno, en primer lloc, agrair al museu la invitació. Està obert, sí, no? Sí. Bueno, en primer lloc, agrair al museu la invitació a aquesta taula i bueno, el que se m'ha demanat un poc és que introduïsca un poc el que ha estat la història del conreu de la vinya i de la producció de vi en la península. És el que vaig a fer bàsicament durant el primer mil·lenni abans de Crist, que és quan s'inicia. Les primeres evidències que tenim, que bàsicament són pinyons de raïm i el que és més important en la ciutat de Huelva, un parcel·lari, o sigui, tenim els camps de vinyes del segle IX abans de Crist, que són els més antics que n'hi ha actualment en la península ibèrica.
I a partir d'aquest moment, el parcel·lari este és molt interessant perquè es pot veure tota l'evolució que hi ha des, de, doncs des del segle IX fins a pràcticament època romana. I podem veure un poc els canvis que van haver al llarg d'aquest moment en el que és la producció del, en el conreu de la vinya i en la producció de vi. Al llarg d'aquest primer mil·lenni no hi ha una... No, diguem-ne, la producció de vi no sembla seguir una línia contínua, sinó que hi ha cicles. Hi ha moments que sembla que hi ha una producció important, en una comercialització destacada. Hi ha altres moments en què la producció sembla ser destinada a més cas més locals. Després, entonces, tindríem un primer moment amb una gran producció comercial, que seria en el segle, arrencant en el segle IX, sobretot seria el segle VIII i el segle VII, diguem-ne, en el qual hi ha un important tràfic d'àmfores, bàsicament des del sud de la península Ibèrica cap al nord, que són els que estan mostrant-nos com per tot Andalusia i fins al País Valencià s'inicia aquesta producció. L'únic jaciment que tenim en cups d'aquest moment, perquè en Andalusia el que tenim bàsicament són o camps de vinyes o jaciments amb la presència de pinyols de raïm. L'únic jaciment que tenim està en el País Valencià, és Dénia, és l'assentament de l'Alt de Benimaquia, que és el que està representat en l'exposició, que és un jaciment del segle VII, que s'abandona a finals del VII, principis del VI. I és el primer exemple que tenim. Com són els cups de Benimaquia? Pues són molt senzills, és a dir, hi ha una superfície d'un cup per aixafar el raïm, en el qual nosaltres proposem que no es xafava directament el raïm damunt del cub, perquè el cub està fet en argila blanca, no té cap tipus de morter. Llavors, suposem que col·locarien una sèrie de fustes damunt i és on trepitgen el raïm i després el suc que va caigent a la cubella inferior a un suposem que se faria la primera fermentació. En Catalunya, en aquest moment, les dades que tenim són els raïms que han aparegut bàsicament en el turó de Font de la Canya, que és el jaciment que més evidències està mostrant, i algunes primeres evidències que n'hi ha allà en la zona d'Empúries i tot això. Després sembla que el que seria el segle VI n'hi ha com una caiguda de la comercialització del vi, és a dir, deixen de circular les àmfores, no tenim cap cub d'aquests moments en cap lloc de la península Ibèrica, però a partir del segle V sembla revifar una altra vegada el que és la producció de vi, sobretot en el que podríem determinar el que abans havia sigut l'àmbit d'influència fenícia, que en aquests moments passa a dir-se púnica, que és bàsicament tot el sud de la península Ibèrica, des del sud del País Valencià, inclòs Andalusia, en la qual es comencen a aparèixer unes factories, per exemple, com en la mateixa ciutat d'Alacant hi ha una, un poc més al nord hi ha una altra, i en Andalusia n'hi ha diverses, en la zona de Huelva. Són factories que estan formades per un assentament molt xicotet, amb un xicotet port, diguem-ne, on poden atracar els vaixells, i al voltant d'aquests assentaments el que n'hi ha és una gran àrea industrial. Una gran àrea industrial en la que estan fent-se bàsicament són àmfores on estan envasant el vi que estan fent en aquests poblats. El cas més clar és la Lleta dels Banyets, on ja n'hi ha una sèrie de cups que tenen una capacitat important. La cubella de cadascun d'aquests cups té com entre 1.000 i 1.200 litres de capacitat. És a dir, ja diguem-ne, estem parlant d'uns volums de producció prou més rellevants del que teníem abans. En aquests moments, en Huelva, en el parcel·lari que vos he dit, el que hem vist és que se constituís un parcel·lari del qual actualment s'han excavat 7 hectàrees plantades exclusivament de vinya. Són camps de vinyes perfectament ordenats, en camins, diguem-ne, estan protegits normalment per setos en arbres o inclús en alguns casos per fossats, sols hi ha un camí d'accés, i el sistema de plantació de vinyes pues, és el que s'ha mantès fins a l'actualitat, és a dir, o fan fileres i van plantant-les o bé van fent xicotetes cubetes en línies i el sistema és el mateix. A partir del quart torna a decaure el que és la comercialització del vi, però en aquests moments ja es comencem a tenir, a partir del segle V i segle IV, les primeres evidències en Catalunya. El primer seria en l'assentament de Vilars, que està en Arbeca, on tenim un cub. No sabem l'estructura perquè està reutilitzat posteriorment, és a dir, és el cub on no s'aixafaria, sinó que se premsaria el raïm. De fet, sembla haver una diferència entre la forma que hi ha de fer vi en Catalunya del que estem veient al sud de l'Ebre. És a dir, allí tenim sempre cubs on s'aixafa el raïm, i en alguns casos després sabem que els mateixos cups se premsa en una premsa de viga,
i en Catalunya l'únic que anem a trobar-ne són els llaços de pedra on suposadament estan premsant-lo. El que no sabem és on el trepitgen. Possiblement amb premses mòbils de fusta, com n'hi ha en representacions d'iconografia clàssica o aquestes coses. I diguem-ne, durant tot el segle III no hi ha una gran comercialització de vi en la península, no sembla haver-ho, però sí que n'hi ha una gran extensificació del que és la producció per Extremadura, gran part d'Andalusia, a l'interior del País Valencià i zones de Catalunya i Terres de l'Ebre cap a l'interior, fins a la zona de Navarra i tot això. A partir d'aquest moment, va ser en el segle II, abans de Crist, ja en època republicana, quan el vi comença a ser una producció important a Catalunya, bàsicament el que és la costa de Barcelona i un poc el nord de Tarragona. En aquests moments és quan abans nosaltres tenim documentat on se trepitja el raïm i les cubelles on suposem que fan la primera fermentació. A partir d'ací sempre hem suposat que la fermentació, tot el procés de fermentació culminaria en les àmfores. Són vasos que no tenen una gran capacitat, oscil·len entre 70 i els 40 litres. Fins i tot en aquest procés s'ha vinculat unes tapadores perforades que apareixen en alguns jaciments valencians. S'ha plantejat la possibilitat que s'utilitzen durant el procés de fermentació per a facilitar l'eixida dels gasos que es generen, de manera que aquests forats poguessin després sellar-se quan el vi ja estiguera fet. Però en realitat no va ser fins a època romana, fins a època republicana, quan es comencen a utilitzar-se les grans dolies, diguem-ne, que es coneixen, que són dolies que ja tenen una capacitat més important. Si les àmfores no superen els 70 litres de capacitat, les dolies superen els 800 litres en molts casos, és a dir, és un altre volum. Les estructures que es coneixen són molt similars a les que n'hi havia en època ibèrica, l'únic és que en aquest cas no estan fetes ja en algeps, en calç o en argila, sinó que ja estan fetes en morters, diguem-ne. I en aquest cas el que ja n'hi ha és una, diguem-ne, ja es comencem a documentar grans habitacions en les quals apareixen o bé les dolies soterrades o simplement col·locades sobre el paviment, que serien un poc les bodegues de l'època. I bàsicament va ser durant el segle II i després ja fonamentalment durant el segle I quan va haver una importantíssima producció vinícola en tota la costa catalana que diguem-ne en principi es va difondre per primer per la Gàlia i que després acabarà fins i tot arribant als mercats romans. I aquests són un poc els elements que coneguem. És a dir, sabem, coneguem des del principi les estructures per a fer el vi, tenim menys informació de les estructures, diguem-ne de les formes que tenien per a madurar els vins i de com es comercialitzarien, bàsicament. Moltíssimes gràcies. Hi ha un fotiment de coses interessants que ha dit en aquests pocs minuts i les guardem per després. Àngel. Ja, passo. Molt bé. Anem a fer un salt, saltem uns 2.000 anys, ens posem a l'actualitat. Més o menys el que és els sistemes de producció, els llocs on s'elabora el vi, l'actualitat, més o menys tot això, qui més qui menys ja en té prou nocions. No entraré en aquest aspecte, sinó més aviat en el concepte, en com veiem el vi, no? En aquest moment. Des d'aquests 2.000 anys que hi ha, no? Entre aquesta època que ens acaben de comentar i avui en dia, tenim una evolució, evolucions que s'han anat succeint d'una manera més o menys lenta, però el que ens porta en el moment actual és bàsicament un canvi conceptual, sobretot, que és de fa poc més de 50 anys. El moment en què el vi deixa de ser un aliment, un producte bàsic en l'alimentació, i passa a ser un producte o un element de lleure, un element lligat més a l'oci que no pas a l'alimentació. Això implica un canvi de concepte, implica un canvi de criteris a l'hora de triar el vi, implica també un canvi en els sistemes d'elaboració. Ja no anem a buscar un públic que simplement busca alimentar-se amb aquell producte, com es pot alimentar amb el pa o amb qualsevol altre aliment, sinó que hem d'anar ja a un públic que el que busca és una mica gaudir, el que busca és ja una miqueta doncs, aquesta visió una mica més gastronòmica del vi i que cada vegada doncs busca sensacions una mica, diguem, més intenses, que ja no és només un producte, sinó que a darrere hi ha una filosofia, hi ha uns elaboradors, hi ha tota una manera d'entendre no només el vi, sinó moltes vegades també la vida, l'entorn, tot plegat. Aquest canvi ha comportat, des del punt de vista del consumidor, realment una visió que moltes vegades no està prou clara, no?
Jo diria que en aquests moments parlar de consumidor és una mica absurd. Hi ha molts tipus de consumidor. Hi ha persones que tenen el seu esquema de vi tradicional, hi ha persones que el sector oposat, que avui pràcticament ni el coneixen, són gent jove, que encara estan doncs, en el món dels refrescos i en tot cas dels destil·lats de mala qualitat de cap de setmana, però poca cosa més. No? Probablement un dels reptes que tenim en aquest moment al sector és que facin el canvi, no? Que deixin la Fanta i passin el vi. Si volem anar amb aquest públic, el que necessitem és un tipus de producte molt diferent, diguem, del consumidor que ja està una miqueta habituat o convençut, per dir-ho d'altra manera. No? De vegades els que estem en el món del vi menys tenim aquests vins, diguem, que diem comercials o que diem de laboratori o cuinats o tot això. No? Aquests vins que sovint són els que ens permet captar aquest públic jove. No? Un públic jove que no té aquesta història, diguem, alimentària, que comentàvem abans, del pa amb sucre que ens van donar molts de nosaltres, aquesta iniciació en el món del vi que començava doncs, amb aquest petit porronet amb una mica de moscatell els dies de festa, o aquell vi amb una miqueta d'aigua, no? Perquè anessis ja entrenant, perquè anessis agafant rodatge, no? En unes edats que realment ara doncs, et fotrien a la presó si promoguessis. Però nosaltres som fruit d'aquesta cultura. La gent jove actual, o la gent més jove, evidentment això no ho ha viscut. No? Aleshores, per ells, el vi és un producte estrany, és un producte al qual els hem d'acostar perquè ells vinguin a nosaltres. No com els que ja tenim més de 40 anys, alguns en tenim uns quants més, que ja formava part del dia a dia. No? Aquest tipus de segment de consumidor, jo crec que l'hem de captar amb el que desitja, amb el que vol. I això moltes vegades va més enllà del propi vi. Crec que la majoria estem d'acord en que aquesta gent es deixa molt enlluernar doncs, per coses fàcils que vol dir begudes, vins en aquest cas, lleugers, poca graduació, un punt de dolçor, perquè en el fons als humans ens agrada la dolçor, etiquetes atractives i tota una sèrie de coses que van una mica més enllà del concepte clàssic de vi. No? Però és la manera d'atraure aquesta gent i per tant és un segment de vins que potser tenim fins ara una mica descuidats, que sembla que cada vegada doncs, hi ha algun sector més dels elaboradors que estan ja mirant-lo amb un cert interès. D'altra banda, el que hem canviat en aquests 50 anys és el criteri a l'hora de triar el vi. Ja no triem aquell vi de més grau, triem aquell vi que ens plau més per aquella situació concreta, per aquell àpat concret, per aquells aliments concrets. Per tant, estem anant una mica més en aquesta visió hedonista del vi i, per tant, cada vegada el criteri es va dispersant una mica més. Visions subjectives n'hi ha tantes com persones. I igual que ha passat, per exemple, amb el pa, abans hi havia el vi, hi havia el pa, bevíem vi i menjàvem pa. Ara trobem infinites quantitats de pa, en mengem molt menys, però en tenim molt més per triar i bastant més car. Amb el vi, si fa no fa, estem amb el mateix. Abans hi havia vi, es bevia vi. Sovint, sobretot a pagès, elaborat pel propi consumidor. A ciutat realment doncs, no era possible, però aleshores per això teníem els cellers que venien a granel. Aquelles barreges que fèiem, que dèiem una mica de priorat dolç i una mica de priorat sec, que vés a saber si era priorat o d'on venia, però és igual, a nosaltres ens servia, perquè per omplir el porró n'hi havia prou. Aquest porró que ja pràcticament ha desaparegut de totes les taules i que abans era omnipresent. En aquella època doncs, tothom sabia beure un porró. Ara, a més de ser una distracció i un divertiment per turistes, de vegades és la prova de foc de molts indígenes, no? De companys nostres, que realment no saben com fer anar aquest estri tan nostrat com és el porró, no? I del qual jo sempre reivindico l'ús perquè, a més, permet aquesta visió, que ja es comentarà en una altra sessió, aquesta visió social del vi, no? Que probablement és l'única cosa que d'aquestes èpoques que ens hem parlat abans no ha canviat. Aquest paper social, aquest paper doncs, una mica d'unió, de compartir, de comunió que té el vi. No? No cal arribar a l'extrem de la religió, que també fa servir aquest vi doncs, pel seu tipus especial de comunió, sinó en el món laic, no? En la trobada aquesta en què el porró passa de mà en mà i una mica socialitza el vi en contraposició com fem servir actualment el vi o com el consumim, no? Amb copa individual, una cosa molt més personal, es perd una mica aquesta comunió que hi havia i en qualsevol cas, seguint amb l'exemple del pa,
doncs ens trobaríem en aquest moment amb una certa confusió de què triem, de cara al consumidor, què és el que m'agrada. Perquè tenim tant per on triar que moltes vegades no sabem què és el que volem. No? Si tenim en compte, a més, que quantitat de gent està triant el vi a l'hora de comprar-lo per l'etiqueta, veiem que en el sector hi ha cada vegada també un interès més gran per el que és la imatge. I de vegades potser aquest interès obsessiu en vendre fa perdre una miqueta, per part sobretot de grans productors, la idea bàsica, no? Que és com entenc jo el vi, com entenc jo la terra, com entenc el vi i com transmeto jo tota aquesta meva manera d'entendre les coses i la converteixo en un vi posat dintre d'una ampolla. Aquesta visió és la que crec que en aquests moments està molt dispersa. Hi ha persones que ja porten molts anys tastant vins, que tenen inquietud, que tenen les seves preferències, com és lògic, però que estan molt oberts a tastar coses diferents i sobretot a entendre coses diferents. Aquestes persones que no en tenen prou en veure's una copa de vi, sinó que volen saber què hi ha darrere, qui hi ha darrere, quina terra hi ha darrere. Aquesta gent que s'apunta doncs, a anar a visitar cellers, que s'apunta doncs, a venir en trobades com aquesta per sentir parlar a persones que més o menys estan relacionades amb el vi, per veure què hi ha a darrere o a dintre d'una copa de vi. I jo crec que aquest és el camí que més o menys hem de seguir, independentment de que després, quan parlem a nivell general, doncs diem que si les noves tendències, que si els vins doncs, amb menys grau alcohòlic, més lleugers, més fruitosos, amb no tanta fusta, una mica més fàcils de beure, més desenfadats, més atrevits, tant en la forma com en el nom, com en l'etiqueta, com en tot plegat. Però això diria que és la part per mi secundària. No? Crec que l'important és com entenem nosaltres el vi, què representa per nosaltres el vi. I per mi la gran pregunta és, en general, el consumidor mig, si és que existeix, què vol? No? Perquè depèn del que vulgui ells, haurem d'adequar tota la cadena de producció, de comunicació, de distribució i tot plegat. Però jo penso que estem en un punt una mica de dispersió. Encara hi ha gent que té diguem l'ampolla aquella que va comprar a granel perquè veu cada dia aquell petit gotet de vi i la persona, cada vegada més nombrosa, que només veu el vi doncs, cap de setmana, ocasions especials, festes, algun àpat doncs, una miqueta més acurat i que fa en poc més de 25 anys el consum de vi hagi caigut a l'estat espanyol a la meitat. Estem en uns nivells fins i tot inferiors a Bèlgica, que és un país eminentment cerveser, però beuen una mica més que nosaltres. Com a curiositat, el país que beu més vi per càpita és la ciutat del Vaticà. I no crec que tot sigui per consagrar, sinó que probablement doncs, per altres coses. No? Però hi ha diguem, aquesta baixada de consum, possiblement per aquest desencís, no? Aquesta falta doncs, d'interès del que havia estat un producte habitual, formava part de la nostra alimentació diària, per tant, un producte tan quotidià que no li donava importància, com acostumem a fer en tantes coses, fins a aquest moment que potser en algun sector s'ha tendit massa a deificar el vi, no? A posar-lo en un lloc doncs, gairebé només per elits, per experts, per gent molt enterada. La gent s'atreveix a comentar qualsevol cosa de whiskies, de cerveses i de carxofes, però en canvi hi ha molta gent que no s'atreveix a opinar de vi, és que jo no hi entenc. Vostè hi entén de carxofes? No, però les compres se les menja i li agraden, no? Està el problema. I amb la cervesa igual i amb tantes coses igual. No? Possiblement entre aquesta visió del vi com a aliment diari, de fet la legislació espanyola és l'única que defineix el vi com aliment, i aquesta concepció excessivament elitista, doncs hi ha tot un gran ventall d'opcions, de línies de treball i evidentment doncs, de sectors del consumidor que estan més o menys disposats a acceptar aquestes coses. No? El repte del sector potser és encertar quin és el model dominant en aquest moment i com ho fem per arribar amb aquesta gent. No sé, potser la Sara segur que té alguna idea de com ella ho entén, com ho enfoca, com sent ella la terra, el vi i potser també una mica doncs, com creu que això arriba al consumidor. No? Bueno, bona tarda. Jo sóc aquesta contemporaneïtat, no? Ara. Llavors, per lligar amb el món grec,
Jo en realitat no coneixo cap productor, això no vol dir que no hi sigui, no? Que ha entrat com a productor dins el món del vi amb un referent com la Grècia clàssica. No? D'entrada, no. Llavors, jo vaig entrar dins el món del vi de la mà de la vinya. I jo vaig estudiar biologia i allà vaig descobrir dos personatges que han sigut referents, no? O van ser potser els meus primers referents, que van ser Lovelock i sobretot Lynn Margulis amb la teoria de Gaia. No? Ells explicaven que un ecosistema, en aquest cas la Terra, funcionava com un sol individu i en ell doncs, es tancaven cercles. No? I jo em vaig acostar a la vinya perquè venia del camp de la biologia i m'agradava aquesta mirada de la teoria de Gaia, entenent cada vinya com un individu, com un ecosistema tancat. No? I tot allò que passava allà doncs s'havia d'acabar resolent allà. No? A mida que em vaig anar formant i que estava treballant en el món del vi, jo havia estudiat filosofia i una de les coses que m'havia agradat molt també era filosofia de la ciència. Allà també vaig entendre que dins els grans erudits en la història del pensament i sobretot en l'evolució del pensament científic, jo tenia com a referents Galileu i Newton. Per mi eren dos dels referents que m'havien fet entendre el que jo pensava. No? Perquè una de les coses que a mi em mancava a biologia és que allà m'explicaven les coses com eren o com es veien ara. No? Però per mi això no tenia cap valor en el sentit de poder evolucionar si jo no podia entendre com havíem arribat fins aquí. No? I quina era l'evolució del pensament humà i què és el que m'importava a repetir a mi mateixa i a tota la història de la humanitat el qui sóc. No? Possiblement perquè treballo al priorat i perquè m'he iniciat dins el món del vi al priorat i no en una plana, en un mar de vinyes, on suposo que estàs allà i veus la vinya i com a molt el sol que la sustenta. Al priorat pegues una patada i ja estàs dalt d'un turó. No? I quan arribes dalt del turó i hi ha tot aquell bosc, no? I veus les parcel·les de vinya i veus aquells petits pobles per allà, et provoca un cert estat d'ansietat, no? I et torna la pregunta del qui sóc, no? I llavors veus una casa en runes, llavors et trobes aquells cubs que no sé de quan són, i llavors veus que totes les orientacions de les casetes on es feien els cubs estan orientades a l'est, i llavors que tens com a molt a veure, no? I que aquesta pregunta del qui sóc i què faig aquí i què em responc té a veure no només amb el ara, sinó amb moltes coses enrere. No? A filosofia també vaig entendre moltes coses a través de la mitologia i sobretot de la tragèdia grega. No? I tot això em va connectar molt amb les tradicions. No? I aleshores jo anava veient, jo sóc molt fan de les tradicions perquè m'expliquen, no? I dels rituals, m'expliquen d'on venim i què som. I una mateixa, un mateix concepte es veu reproduït, el podríem trobar dins la mitologia, dins una tragèdia i dins les tradicions orals de casa nostra. No? I al final tots responen a la mateixa pregunta de qui sóc. No? La gran pregunta l'ha pogut respondre Descartes, Newton, però també te la pot respondre un senyor d'aquells de profunditat, no? El padrí. No? Sempre des d'una mirada diferent, no? Tots ells responen a un com diferent, a un moment històric i cultural diferent, per tant la forma és diferent, el llenguatge és diferent, però la mateixa essència està en totes elles. No? En tot aquest caminar, no, té a veure el tema del vi, no, per mi, perquè la meva relació amb la natura és una manera de revelar-me a la meva realitat actual com a generació. Durant tota la història de la humanitat s'ha intentat entendre i donar explicació, no? De què és el que passava amb la natura, no? Què era, no? Tots els fenòmens, per què estem aquí, qui som, què som. Ha arribat un moment, actualment, en què això creiem que ja ho hem entès i per tant ens posem per damunt de tot això, intentem controlar i a través de la tecnificació dominar. I la meva resposta és possiblement una resposta rebel a això. No? Jo em nego a separar-me d'aquest diàleg amb la natura i de tecnificar, perquè aleshores no aprenc res.
Nosaltres tenim, durant la Verema, ve gent de diferents llocs del món a fer pràctiques amb nosaltres, a aprendre maneres diferents de treballar, no? I aquest any doncs, hi havia un australià. A Austràlia les coses són, no sé, mil vegades més gran que el Priorat, no? Aleshores, ell estava treballant en un celler de 6.000 hectàrees, no? Aleshores, a mi, jo no sé quan ocupen 6.000 hectàrees, no m'ho puc ni imaginar, no? Però en tot cas no ho pot fer amb les mans, no? I va entrar al celler i nosaltres tenim aquelles àmfores de 200 litros, totes rodonetes, fantàstiques, que ens fa un canterer de Miravet, i havia de fer el xafat, no? I li explico que havia de fer el xafat de les gerres i en 10 minuts aquell tio va agafar aquell pal i va començar a xafar totes les gerres i jo hiperventilava, no? I, para, què fas? Clar, ell apreta un botó a casa seva, té un pigeur, no?, automàtic i li xafa totes les tines, no? I són tines de 10.000, de 100.000, de... no sé. No, si això és una altra cosa, no? O sigui, nosaltres hem de tenir una actitud, no? I possiblement has d'estar una hora preparant-te abans de xafar les gerres, jo li demanava, i és una qüestió d'actitud. I el tio no mantenia. Hem de mostrar respecte cap a aquest fruit que hem estat cultivant durant tot l'any, no? I després també cap al vi, no? Que algú se l'acabarà bevent, perquè això no és una gerra que no la veuré jo sola, no? Aquí al final fem unes quantes ampolles i aquestes ampolles acabaran a les estanteries o en un restaurant, no? I algú l'obrirà, no? I la nostra actitud de respecte cap a tot això, cap a tot el procés, és molt important, no? Tu t'has de remengar els braços, posar les mans dins, no? I anar fent. I si en un dia acabes, perfecte. I si no acabes, doncs no passa res. Mil vegades això, no acabar i no tocar, que agafar el pitjor i començar com un boig a fer. No? No és el fet en si, no? És tot allò que nosaltres transmetim, no? Durant el cultiu de la vinya durant tot l'any, però també en el moment de fer vi. No? Hi va un moment en què, perquè soc fruit d'aquesta generació de tècnics, no? Doncs treballàvem amb acer inoxidable, treballàvem amb grup de fred, treballàvem amb tot això, no? que mos dona la tècnica per poder controlar i dominar tot allò que passa, no? Però amb això em vaig adonar d'aquesta separació, no? De que no hi havia diàleg possible amb el vi ni amb tot aquell fruit que havíem recollit, no? Llavors va haver un moment en què vaig decidir canviar, que el material i la forma que contenia el raïm era molt important, no? I un dels punts d'inflexió va ser el descobriment de les gerres, no? De poder treballar, d'atrevir-me a treballar amb les gerres de ceràmica. No? Llavors, fa uns anys a Moixent hi ha una bodega fonda, no? I allà hi havia 50 gerres, deia abans del segle XVI, brutals, de 3.000 litres cadascuna, i era com, oh, i què fem amb això? Pues posem-hi vi, no? I el vi que va sortir d'allà era simplement emocionant, no? I aleshores, nosaltres a 20 minuts tenim un poble canterer, que és Flix, que des dels àrabs que fan cantis i gerres, i vam començar a treballar amb això. No? I durant una visita al British, hi havia una exposició de sumeris, hi havia una àmfora exactament igual que la que estava utilitzant jo, de Miravet. I arriba un moment en què connectes amb la mateixa pregunta, no? I sí que cada generació, cada època històrica, ha utilitzat el vi d'una manera com a eina, no? Perquè primer era ritual, aliment, depenent, no? Però més enllà del com, no? És una eina que ens permet transmetre qui som, no? I en realitat, a través de cada vi, de cada anyada, de cada parcel·la, de com ho fem, no? Hi ha una porció d'aquesta recerca d'un mateix, però un mateix com un petit punt en tota la història del pensament de la humanitat. I ja està. Bueno, estic impressionat. He agafat no sé quantes notes, però i proposaria moltes coses, però jo crec que n'hi ha una que és en el fons el que demostra per què estem aquí, per què hem titulat com hem titulat aquesta xerrada. No? Fa 6.500 anys, aproximadament, Areni i Xulaveris Gora, entre Geòrgia i Armènia, tenim les primeres documentacions, no? de fermentació i de vi. I tenim exactament en el mateix lloc,
a Caquètia, i en parlàvem el dia de la inauguració, un sistema de treball, un sistema de vinificació i un sistema de sentir les coses que és exactament igual que el que ha descrit la Sara. És a dir, la pregunta fonamental, que és una mica com mostrem el que som, té una de les múltiples respostes en com mirem el paisatge fet vinya i com l'interpretem i com el posem a dintre una ampolla. I hi ha diferències fonamentals, no? Jo he apuntat moltes coses que m'han suggerit, però una de les potser de les que jo voldria posar sobre la taula, perquè aquí ens ajuntem tècnics, especialistes, aficionats, amateurs, sembla que les coses podrien arribar a ser iguals o podríem pensar que són iguals, però encara que només sigui la Terra, com era la Terra, el tipus d'acidesa, de pH de la Terra. En Guillem parlava de primera fermentació. Com succeeix la segona fermentació? La malolàctica succeeix a les gerres? Succeeix a les àmfores? Existeix o no? L'acidesa de la Terra, com passa avui en alguns llocs, impedeix que hi hagi una fermentació malolàctica? Quin gust realment tenien les coses, no? I això és una cosa que potser haurien de posar sobre la taula per destruir el mite, entre cometes, del romanticisme de fem vi com es feia fa no sé quan, perquè és absolutament impossible, inversemblant per la química del sol, per una banda, i després perquè la immensa majoria de gent, evidentment, i l'exemple de Huelva és fascinant perquè el tipus de terra no ha canviat, és albarissa pura i dura, i sempre ha estat igual i sempre ha donat el mateix, i quan trobes un cep plantat en peu franc, sense empelt, potser pots començar a entendre més o menys com podien ser les coses, no? però molt, molt, molt vagament. Llavors, la pregunta aquesta de... Ha parlat de benimaquia. Tenim un amic comú, que és el Rafa Bernabé, que fa un vi exactament al mateix lloc i de manera molt semblant, les tinajes de benimaquia, a com es feia més o menys en aquesta època, no? És a dir, és aquesta idea de estem tornant i no tornant, però sobretot el més important, el respecte amb què fem les coses, jo crec que això sí que és un fet diferenciador, que encara que potser sí que sóc ingenu, que fa que hi hagi cada vegada més gent que s'estigui acostant a una determinada manera d'entendre la terra i el paisatge i, per tant, de fer vi, que és una mica el que estàvem posant entre tots sobre la taula. Bueno, jo només suggereixo, però... I, per favor, també, parlem aquí perquè hi ha micro i tothom pot intervenir com vulgui. Estic d'acord en que hi ha cada vegada un sector que jo crec que encara molt minoritari de persones que busquen això, no? Busca tot el que ens acaba d'explicar la Sara, busca aquest arrelament a la Terra, no? Independentment de que siguin doncs, sistemes que ja es feien servir abans, que això probablement en aquestes persones els és un tema molt secundari, més aviat anecdòtic, però sí el fet aquest de l'arrelament, no? a la Terra. Jo penso que estem en un moment en què hi ha un sector de la societat molt conscienciat de que s'ha de tornar una mica als orígens, no? Amb aquesta idea del respecte a la terra, de que la vinya no és un abocador, de que s'ha de mirar el firmament un altre cop, totes aquestes coses. Però jo crec que encara és un sector petit. Per mi el tema és com aconseguim connectar amb la resta de gent. Diguem, amb el que no està convençut. En el convençut ho tenim molt fàcil, no? I per tant, aquesta gent entra molt ràpidament en aquestes noves antigues maneres d'elaborar, digue-li doncs, aquests ous, digue-li la biodinàmica, digue-li qualsevol manera d'aquestes nova antiga d'elaborar. Però com arribem al gruix del consumidor? Clar, el sector del vi és molt gran, té una gran producció, i com fem aquest canvi? No? Quines eines tenim? I realment el consumidor, diguem, normal... és capaç d'entendre tot això? Com l'acostem? És a dir, com el fem en el celler? Perquè el celleret li pugui explicar, que llavors segur que ho entén, no? Quan estan allà, i veu i viu la terra, i entén la persona que ho fa perquè li explica. Però com ho fem? Com acostem aquesta manera d'entendre les coses a la persona aquesta, que per ell el vi és un element, no diré estrany, però una mica desconegut? Jo diria una cosa, jo sempre que he fet
proves cegues, qualsevol que s'asseu amb mi a taula, la meva família, amics, etc, etc, pateix aquest tipus de proves. I quan la gent ha de triar, no hi ha cap dubte sobretot els joves, sobre què trien i què els agrada més. I els agrada més, per dir-ho d'una manera ràpida, allò que està menys maquillat. És a dir, allò que té més gust, entre cometes i amb perdó, fent servir la terminologia que feia servir el Jamie Good i el Sam Harrop, entre cometes autèntic, el que té més gust autèntic. No? Perquè una de les preguntes clau que hi ha que ha posat sobre la taula l'Àngel no és, i una de les respostes, evidentment, és la de la Sara, és que, com captem l'atenció, quin tipus de públic, com arribem al consumidor. És una feina molt lenta, efectivament. Hi ha tants consumidors com sensibilitats. L'altre dia parlàvem de la memòria, no? Hi ha tantes memòries i tantes maneres d'entendre, identificar-se amb el vi, com la setmana passada, el dissabte, ens va proposar el programa Globs a TV3. No? Aquells nens que agafen aquells vols i cada un d'ells troba coses diferents en un vol que després serà vi, per entendre'ns. Per tant, és la nostra memòria la que juga i, de fet, una mica la interpel·lació, com a mínim és el que jo proposaria, ha de ser a la memòria del gust i de la sensibilitat de cadascú. Quan veus segons què, no notes pràcticament res. Això és així. Ara, que estem... I després l'altra cosa és que dius, bueno, tu vas pels bars de gent jove avui, on hi ha gent jove, bueno, en altres llocs del territori, està començant a succeir i cada vegada més. A Barcelona hi ha una explosió de segons quin tipus de bars, no vull qualificar, on trobes aquest tipus de vins que et diuen més coses que altres tipus de vins. Com a mínim, són una mica més eloqüents. No? Llavors dius, això és la punta de llança, sens dubte. No? Però jo crec que aquest és un dels camins, el camí d'explicar les coses de la manera més, entre cometes, natural possible. No sé. Tu tens jo, de manera, no tinc molt clar, està clar que les formes de fer vi, que s'estan en alguns casos, diguem-ne, en el món tradicional les formes han sigut prou estables, és a dir, no hi ha hagut grans canvis, és a dir, ara s'estan intentant recuperar formes tradicionals de fer vi, com sempre ja he comentat, les jarres de ceràmica que n'hi ha en Moixent i que n'hi ha en altres llocs, en la Manxa també s'han conservat. Jo el que no tinc ni idea és el gust que faria el vi que fan els ibers, és a dir, jo recordo quan excavàvem en Imaquia, que va pujar el pare d'un dels arqueòlegs que excavava, ell se feia el vi cada any en sa casa, tenia un cub en casa i s'ho feia, pujaren, li ensenyaren allò i quan li diuen que allí feien vi, ell se va riure, va dir que jo ahí no faria vi ni loco. Diu que allà era impossible fer vi. Tampoc sé, evidentment, no embotellaven el vi, és a dir, jo no sé el vi en les àmfores com aguantaria, no sé si el barrejaven en aigua perquè era l'única manera de beure-lo, no sé en quin moment. És un aliment el vi, possiblement en els primers moments és un element bàsicament de relació social, però segurament això dura poc perquè l'expansió de la producció de vi en la península ibèrica és relativament ràpida i passa a ser un aliment relativament estès. Però més enllà de que les formes poden ser similars, el gust que fas al vi, jo penso que no ho podem saber i que seria totalment diferent a la percepció que tenim actualment. Sí, és obvi que algun dia trobarem, que ja n'hem trobat, àmfores, diguem, més o menys ben conservades i algun dia arribarem a això, però clar, la transmissió i el pas dels anys sobre un element viu com era en aquell temps el vi farà que evidentment mai no puguem arribar a aquesta idea. No? Hi havia moltes altres coses, però com que hi ha ganes d'intervenir, jo crec que és bo que si tenim el micro exacte, doncs puguem xerrar entre tots el doctor García Petit, l'altre, doctor, bueno, que són doctiores els dos, aquí davant. I després seguirem. Sí. Sí, ja sé que avui toca parlar de vi, oi? Però sí. M'és bastant difícil eludir la comparació amb la cervesa, no? Perquè és l'altra gran beguda alcohòlica que sembla ser que arqueològicament tenim ben documentat que és anterior al vi, no? Llavors la meva pregunta és una mica per què el vi s'acaba imposant, almenys a la nostra zona, sobre la cervesa, no? Si és que des del punt de vista de la producció
o de l'elaboració és més senzill, és més complicat, o hi ha altres factors que hi intervenen? Fins a quin punt, això no sé si potser ja s'escapa una mica, no? El cristianisme té alguna cosa a veure, és un fenomen anterior, o una mica tota aquesta qüestió de, no? De per què aquí som més consumidors de vi culturalment que no pas de cervesa i aquesta comparació. Gràcies. Seré molt breu perquè aquí jo crec que sí que em toca contestar a mi, perquè això és una cosa que afecta directament els grecs i els romans abans que arribi el cristianisme. O sigui, la gran diferència és que l'únic símbol que un grec o un romà pot identificar amb el pas del temps convertit en un any en quatre estacions és el vi. És a dir, la cervesa la fermentes quan vols i la fas quan vols, com el pa. Podríem haver triat un altre símbol? Sí. Per què es tria el vi? Perquè es converteix ja en grec, la paraula que es diu aion, que Ciceró tradueix després en llatí com a aeternitas, en el símbol de la, entre cometes, immortalitat. És a dir, la perfecció del cercle, de l'esfera, només es simbolitza a través del vi, perquè és l'única cosa, la vida de la qual, de les plantes, dura un any, només fermenta una vegada, i és aquella la que es convertirà en l'expressió, com deia la Sara, de la terra i del lloc on tu estàs treballant i del lloc on, que tu estàs conreant. La cultura del vi és el símbol, en aquest sentit, de la immortalitat a l'antiguitat. A l'antiguitat grega i a l'antiguitat romana. La cervesa no és símbol de res més que d'un altre tipus d'aliment, d'un refresc. El pa acabarà sent un símbol, però per raons diferents. I el món, diguem, de la mort i de la iconografia de la mort a Grècia i sobretot a Roma, perquè evidentment la codificació del símbol és grega, amb Dionís i amb el naixement de Dionís, i amb com neix Dionís, i amb com és educat Dionís, passa després a Roma però d'una manera molt més pràctica. Llavors veiem com són els sarcòfags, veiem com són les pintures dels columbaris, les urnes, i entenem que abans que arribi el cristianisme, el cicle aquest anual és el cicle de l'eternitat. I ens ho explica Sèneca en una de les cartes a Lucili. Quan el mestre li està explicant al deixeble, li diu, tu et penses que les coses moren? No, les coses se'n van i tornen. I cada any succeeix així. I l'exemple que posa, efectivament, és el del raïm i el del vi. Cada 12 mesos et portarà un nou estiu, cada 12 mesos et portarà una nova tardor, cada 12 mesos et portarà una nova verema, i només una vegada a l'any, a no ser que hi hagi accidents, fermentaràs. I per això aquest és el símbol que després agafaran els cristians. Hi ha un moment molt maco, com estàvem parlant una mica del mapa del conreu, que també és un altre tema apassionant, no? com de poc canvia el mapa del conreu de l'antiguitat a la contemporaneïtat, quan es coneix bé, que és el segle III, el segle IV, no? Quan conviuen totes les creences anteriors al cristianisme i al cristianisme. I veiem en sarcòfags com es fan servir símbols com el naixement de Jesucrist a l'establia al costat dels símbols de les quatre estacions anteriors al cristianisme. I sempre amb nens que veremen i que pien per fer most que es converteix en vi. Sempre, sempre. El sarcòfag de Santa Constança, la filla de Constantí, doncs és exactament això. És exactament això. Seguim. Sí, bueno, la raó de... Se sent? Sí. No. Una de les raons d'avui haver-me engrescat a venir aquí és per qüestió de la meva salut, perquè si no estic entès, aquí hi ha biòlegs, no? Sí. Sí, val. I a la vegada potser s'havia amb la línia, aviam això, perquè el vi no s'acaba de popularitzar. I ho dic perquè trobo que, per començar, hi ha poca informació a l'etiqueta. Ni tan sols et diuen el percentatge de quina varietat hi ha aquella botella. Alguns, potser més honestos, t'ho posen, però la majoria ni això. I segona, jo no sé si estic errat, però per mi que hi ha més components allí dins aquelles botelles. I llavors hi ha poca transparència i poca informació. I sospito això perquè resulta que segons quins vins bec, després em trobo malament. Amb el cava ho he solucionat. Venc només cava brut i car, quan puc, i no m'afecta la salut. Però amb els vins, jo de veritat no arribo a la meva ciència a descobrir què és el que passa en segons quins vins. No? Que després, amb la meva salut se'n ressent. Llavors voldria saber si ja avui em puc entrar a l'entrellat, si realment ja estan fent cotxinades per la...
clar. Home, habitualment no se'n fan de gràcies. Cantinades, no? Segur que desaprensius n'hi ha com a tot qualsevol àmbit social. De marca, bueno, hi ha marques bones i dolentes també. A veure, va molt lligat el tema aquest de convit sentimental, no? També hi ha un tema de sensibilitat, evidentment. Per això les etiquetes ara posen el vi i altres aliments també, conté sulfits. Bueno, però és que l'etiqueta no està feta per informar, està feta per vendre. O sigui, la idea és que tu t'encarinis amb aquella etiqueta i compris aquell vi. Sí, però no han d'estar l'etiqueta forçosament. És a dir, no hi ha cap llei que t'obligui a posar-ho allà. Hi ha unes coses obligades per llei que són les coses que al consumidor li interessa menys. L'únic que potser li interessa una mica és el grau alcohòlic i la quantitat, perquè saps que per aquell preu te'n donen més o te'n donen menys. Però el que més, el registre d'embotellador t'importa un rave, el nom de l'elaborador en principi tampoc, que són les coses obligatòries. Després tens unes dades que tu pots posar voluntàriament. I després hi ha unes altres que tu t'agradi o no la pots posar. Que a veure, dintre d'un ordre t'ho admeten quasi tot. Ara bé, quina informació voldríeu des del punt de vista sanitari? El vi té molts elements positius per a la salut, favorables. Hi ha més de 3.000 components de moment descoberts, probablement n'hi ha més. I bàsicament hi ha un grup que és el dels polifenols, més habitual en els vins negres, que és el que té doncs, aquests efectes diguem, antioxidants, captadors de radicals lliures, que protegeixen contra el colesterol i totes aquestes coses. El que passa que, clar, el vi no és un producte terapèutic. És dir, intentar que aquesta quantitat de polifenols et curi algun tipus de problemàtica, t'hauries de fotre una garrafa de 10 litres cada dia i llavors el que pataria seria el fetge, no? És a dir, el vi és un element, actualment, doncs, un element d'aquest de lleure, no és un complement dels àpats. Per tant, no li hem de buscar una cosa sanitària, ni hem de buscar uns grans beneficis. Ens serveix d'excusa, els que vivim del món del vi, per dir, aquesta copeta al dinar i al sopar és favorable. I és cert, però no és un remei. No? Hi havia vins medicinals antigament, però era vi macerat amb herbes. Seria una mica doncs, l'antecedent del vermut i d'altres begudes. No? La part aquesta que us pot sentar malament pot ser d'una banda el sulfurós, tot i que cada vegada els nivells de sulfurós són més baixos. Podeu provar si és aquest factor bevent vins naturals, el que en diuen vins naturals, una expressió que a mi no m'agrada gens. Doncs busqueu aquests biodinàmics o naturals que posen no conté sulfits afegits, perquè el vi sempre té sulfits naturals, no conté sulfits afegits. Per tant, vol dir que, com a molt, té menys de 10 mil·lígrams. Exacte. Bueno, si té menys de 10 mil·lígrams ja no posarà res a l'etiqueta. Si vols trobar una etiqueta on no diguis res de sulfits, vol dir que té menys de 10 mil·lígrams. I de 10 a 20 dirà això. Però és una prova com el cap, que ara ja ho tinc clar. I a partir d'aquí doncs, sabreu si és el sulfurós, els sulfits aquests. Ara, hi ha altres elements. A dintre del vi, doncs, depèn de com ha anat la fermentació, depèn de la sanitat del raïm, es formen altres substàncies. Hi ha amines biògenes que provoquen mals de cap, però gairebé sempre aquests elements, diguem, poc recomanables, no dir tòxics perquè no ho són, van lligats a la qualitat. I el del cava pràcticament ho demostra. Vos, quan heu trobat un cava de nivell alt, de qualitat alta, que dissortadament va lligada amb un preu alt, la qualitat sempre té un preu, doncs no us fa aquest efecte. Amb el vi hauria de ser el mateix. Aleshores feu la prova. Primer buscant vins sense sulfits i després pujant una mica el llistó de la qualitat i el preu. Amb el blanc, per exemple, és quasi bé ja diagnòstic segur de que no em senta gaire. És al·lèrgic al sulfit. Sí. El blanc porta més sulfurós que els negres. I per acabar, i tant costa fer-ho bé? Qui ho diu que fa malament? Maneres. No, el problema és que encara no s'ha trobat un element que tingui el mateix efecte beneficiós i no tingui aquest efecte perjudicial per a algun sector de la població. Bueno, aquesta és una manera de treballar. Diguem que és una manera que s'està incorporant cada vegada més. I hi ha molta gent doncs, que aposta per aquest tipus de vista, tant elaboradors com consumidors. També és veritat que dintre d'aquesta etiqueta hi ha de tot. És a dir, la manera de treballar no implica una qualitat. És la manera acurada de fer les coses.
Té majors costos? Doncs no ho sé. Un altre... Sí. No. Ja, és una qüestió de concepte, de filosofia, que és el que expressava una mica la Sara, però després també acabarà sent, i ja ho està sent, una qüestió del tipus de consumidor que busquem. És a dir, ja hi ha grans empreses que vinifiquen grans quantitats de vi que ho fan sense sulfits, perquè tècnicament es pot fer perfectament. Amb altres metodologies, a la Rioja hi ha com a mínim dos grans cellers que ja ho estan fent i una a Navarra que ja ho estan fent, traient vins per sota de 10 euros, poca broma, per sota de 10 euros, excel·lents, amb garnatxes, per exemple, a Navarra, i ho estan fent amb tecnologia. D'altres persones treballen i fan vins sense sulfits amb altres procediments. Per exemple, la Sara i altra gent que coneixem al Priorat i altres llocs. Abans parlàvem d'aquest vi de Benimaquia d'Alacant, doncs una persona que ho fa amb uns procediments més artesanals, amb les mans, com deia, no forma part del nostre imaginari entendre que són 6.000 hectàrees i com es treballa el most i el vi de 6.000 hectàrees. Però hi ha gent que ja està incorporant això. Bueno, és qüestió de buscar-ho, efectivament. Però no té per què ser específicament més car, tampoc. És qüestió de buscar-ho. Sí, però bueno, no forma part d'aquesta taula, diguem. Cada laborador té la seva via de treball, té la seva manera d'entendre la terra, la vinya, el seu vi, i sap cap on va dirigit. Aleshores, tria la seva manera. Després, nosaltres tenim el nostre criteri per seleccionar quin laborador segueix el que nosaltres volem i quin no. Com en tantes coses, no? Quan tenim una gran oferta, hem de seleccionar. I aleshores, si no ho sabem, doncs ens informem amb gent especialitzada, amb botigues especialitzades, de quin és aquell elaborador que segueix aquests criteris que a mi em convencen. I descartem els altres. Tampoc podem pretendre que tothom treballi igual, perquè no tots tenim les mateixes inquietuds ni les mateixes prioritats. Hi ha queixes de sanitàries, perquè aquí vol anar. No, seguim a la tercera. Després li explicarem una mica més. Sí, tercera pregunta. Sí, a mi m'agradaria saber sobre l'origen del vi, com es va descobrir, si podeu respondre. Això en Guillem, que és un crac. No tenim ni idea de com es va descobrir. Suposem que va ser com tot un fet accidental. És a dir, diguem-ne, sobretot el Mediterrani Oriental, diguem-ne, ceps silvestres són abundants. És de veres que tenen uns fruits molt xicotets, però està clar que ja aconseguien pues, exprimir-los, traure el suc, el most, i el procés de fermentació és relativament ràpid. És a dir, suposa que és prova i error, és a dir, va ser una qüestió de, pues, com tot en la natura. És a dir, tu vas tastant i vas veient les coses. El vi no és l'únic alcohol que s'ha fet, és a dir, segurament la gent elabora alcohols de... d'infinitats de maneres, és a dir, però bueno, no, realment no sabem com es va descobrir. Tenim evidències d'en quins llocs es va aconseguir, però si es va aconseguir abans en altres llocs és complicat saber-ho, és a dir... Bé, més preguntes. Tenim 10 minuts, potser, o... Sí? Sí? Va. Sí, jo us volia preguntar, no sé aquí, el fet de les àmfores, la forma de les àmfores, que té una forma molt curiosa, no són planes de baix, sinó que tenen aquest acabat en punxa, si és algun motiu de transport, és un motiu de millor vi, si és per portar vi, té algun motiu l'àmfora així? Jo només diré una cosa i després jo crec que la Sara ens podrà explicar coses relacionades amb formes i materials amb què estan fetes, però primer una petita mínima, perquè ja estic fins a la barretina, de fer la precisió terminològica. Àmfora és allò que serveix per transportar el vi, perquè té dues nanses. Amfi, en grec, vol dir dos. Per tant, sigui de 40, de 70 litres, o per portar a taula de 2 litres, perquè en tenim de moltes evidències diferents arqueològiques, és allò que serveix per anar a taula. La resta són gerres d'òlia, com deia el Guillem, depèn de la capacitat, són gerres, tinajes, que en diem en castellà o en català. I això té molt a veure
amb dues coses, però la Sara ho explicarà molt millor perquè la Sara ho practica anualment, no? té a veure, o sigui, les formes aquestes de les àmfores òbviament tenen a veure amb el transport i amb com s'encaixaven per poder posar-ne més en un barco, clarament, però després l'altra banda, que és els d'òlia, les gerres, les tinajes, en georgià, kevri, que és la manera com s'anomena això ja des d'abans que existís predocumentat l'indoeuropeu, ja és una altra història. I aquí sí que no. Bueno, hi ha moltes formes, jo no sóc especialista en això, eh? Hi ha gerres que tenen, o sigui, a part del tema del transport, n'hi ha d'altres que són enormes i que no es poden transportar, però el que sí que es feia és que s'encabien com els cubs a dins la terra, val? Aleshores, si tu ho fas quadrat, doncs allò no va, no? Ni amb rodes. Aleshores, hi ha formes que són per enterrar, no? Totes elles, i després, bueno, té a veure amb un tema de les forces, val? El tema rodó i segons a on, i després nosaltres i les que s'han utilitzat des de molts anys abans, si van amb un celler, aleshores tenen el cul pla, no? N'hi ha moltes que són per enterrar, n'hi ha moltes que són per deixar, no? Aleshores, no ho sé, nosaltres hem provat de ara no me recordo com es diuen, són així com filamentoses, no sé com dir-ho, com un fus, no? Però també està la bellota, vale? Que és molt més ovalada. Les nostres són molt, molt, molt obertes de dalt i després es tanquen bastant, però després es colpla. Bueno, hi ha tot un tema de pressions, de moviments, no ho sé, culturals, jo no us puc dir molta cosa més. A mi se m'acut que, bueno, a banda d'això, que per qüestió d'esforços la forma rodona és la de les més resistents, a la prova tenim un ou, que t'ho pot aguantar, un ou, no? També és la forma esfèrica la que amb menys material pots encabir més capacitat, i la forma punxeguda de baix, ara pensant-ho, m'imagino que podria ser, i per transport, per una qüestió de que sigui un receptacle de sediments i que llavors, per més que es mogui, com hi ha poca superfície, no s'enterbolirà el vi. Es mantindrà baix com un apèndix, podria ser, eh? Si més no, segur que el trobaríem ple de sediments, això sí. I m'imagino que amb les sacsejades del vaixell això no s'enterboliria tant el vi com si fos tota esfèrica o plana. Em acudeix una cosa, no sé si... Si més no, deu funcionar així perquè deuen trobar sediments a baix. Ara, si la idea era aquesta, no ho sé. Hi ha moltes formes i, com deia la Sara, també depèn molt de la tradició del lloc. Ara nosaltres estem reinventant una tradició, però tenim unes arrels. I a Catalunya, evidentment, sabem com es feien. A La Manxa, a Villarrobledo, sabem perfectament com es feien, no només les que fa ara, diguem, el Juan Padilla, que és l'única persona que queda a Villarrobledo que les fa doncs, de 400, 500, 300, fins a 600 litres, sinó les que encara s'han recuperat ara, no? De molta més capacitat, de 800, de 1.000, de 1.200 litres, i està clar que hi ha una qüestió de les formes. Hi ha un arqueòleg alemany que era especialista en Homer, que es va retirar a Turquia i s'ha dedicat a fer vi seguint la petja arqueològica de com es feia vi en època d'Homer. I la forma és una forma molt, molt, com, per dir-ho ràpid, com la Venus de Gavà, per entendre'ns, com la panxa de la Venus de Gavà. És a dir, tu t'estàs imaginant una gerra més bombada del que estem acostumats a veure aquí i potser una mica més plana del que estem acostumats a veure aquí, no? També hi ha una qüestió de simbologia, no? De per què es fa servir. Quan tu escoltes els georgians explicant per què fan el vi com el fan, mai, sí que et donaran després les raons tècniques de la transmissió del fred i del calor i de com circula la cosa en funció de l'època de l'any, no? I l'estabilització natural i un filtratge natural del vi dintre d'aquestes gerres, no? Però al final també hi ha una mica la tradició de cada lloc, no? que es va transmetent, efectivament. Més preguntes o comentaris? Agnès? Encara no hem parlat de les vinyes del Vaticà, eh? No sabeu on són. Es consumeix, però on són les vinyes del Vaticà? Jo volia fer una...
Jo volia fer una pregunta en relació a l'utilització de gerres ceràmiques, perquè bé, en quant de temps tu, Sara, que treballes en ceràmica o altra gent del Priorat, depositeu el vi en ceràmica, ja que entenc que li pot aportar molts sabors com de ferro, no? I sobretot amb vins del... No sé si treballes només amb la Venus o amb Mas Martinet, però clar, amb un vi del Priorat li pot acabar donant un sabor com molt més potent del que ja té, no? Pot ser fins i tot perillós, no? No sé, pregunto. És complicat. Depèn de la capacitat de la gerra, no? Si és de 70 litres o si és de 300. Depèn també del material en què està feta, no? Si són argiles refractàries i està cuita a més de 1.000 graus, la porositat està molt més vitrificada per dins, la porositat és mínima, i és, però és molt petita, o si hi ha una gran proporció de llims, perquè són molt més manejables, però també són molt més porosos i no es cou a tant, no? Aleshores, depèn de tot això, més oxigen o menys, s'obrirà més o menys, el tindràs més temps o menys, no? I sí que és veritat que hi ha una certa aportació terrosa, més que fèrrica, però bueno, hem fet proves de deixar-la molt de temps, deixar-la poc, també depèn de la parcel·la, depèn de l'any, depèn de tot això, i en cap cas m'arriba a molestar o arriba a ser tan present com en el moment en què poses el vi en una bota de roure i acaba, no?, agafant aquell gust de bota, tot i que com que tots hi estem més familiaritzats, doncs ja no ens importa, no? Ja pensem que això forma part de la... Però tot això estem simplement descobrint-ho, no? Aleshores necessitem, només tenim una verema a l'any, no? Cada any l'expressió del vi és diferent, cada any anem perfilant més i per saber el límit sempre t'has de passar, no? Llavors, bé, i llavors arriben que dius, ara ja no, bueno, era abans. Aleshores, bueno, doncs depèn de l'empenta que té cada productor, doncs decideix si sempre es queda a les portes de saber-ho o si anem llançant vi any rere any fins que trobem el punt d'equilibri, no? Que el vi en l'àmfora no... El vi s'aprima una mica, no? I puja, no? Llavors, és un vi amb una sensació de garra, no, d'ascendència, no? Diferent de quan es cria en altres llocs, com per exemple la... Aleshores, jo m'he trobat vins que per mi s'hi adequen molt perquè ja són vins ascendents i el moviment de la gerra li provoca el mateix, no? Per tant, l'accentuem. Després hi ha vins com a molt descendents, molt, no? amb aquest dramatisme, que quan els poses a la gerra s'acaben enfadant. No? Són vins que acaben molt agressius, no? Amb una agressivitat brutal. Llavors, depèn. No? Llavors acabes dient, bueno, però la gerra què li dona? No? L'acaba, no? Polint o l'acaba... Depèn del que hi posem a dins, no? Una mica com tot. Al final és aquest diàleg d'anar provant, no? Prova i error, no? I després de molts errors, doncs acabem trobant el camí algun dia. Preguntes? Comentaris? Hi ha moltes coses que han quedat aquí encara a mig contestar. Oh. És que si sense micro... A veure, hi ha una pregunta potser que no ve a context i tot això, però quan comença la preocupació pel boquer d'un vi? No? Perquè jo me'n recordo quan era petit, a veure, jo soc d'Arbúcies, allà li deien la vinya, que ja perquè hi havia molta vinya, però és que era un vi molt fluixet, i després es barrejava amb Priorat. Per donar-li una mica de... D'acord. A Bordeus feien el mateix. Però vull dir, en aquella època no hi havia una preocupació per veure el boquer i tot això, el gust o el sabor, no? El vi agradava per tradició, etc. No? I després tot això comença a donar un salt i es comença ja a... Bueno, sortiu els enòlegs, els sommeliers i tot això, i comença a transformar-se una mica tot aquest món. Vull dir, això quan es produeix una mica aquest salt? Un moment. Mira, quan
té a veure amb la possibilitat de mantenir-se més o menys íntegre, no?, durant un cert temps. No? Aleshores, durant molt de temps, els vins, o si posaven espècies o si posaven coses, també per amagar pues, picats i altres mil històries. No? Els vins forts, com els del Priorat, no?, amb una tenicitat alta, antioxidatius i amb un grau alcohòlic elevadíssim, doncs s'aguantaven molt de temps en relació amb els vins fluixos, no? Per això es barrejaven. No? Aleshores, el Priorat es fa vi des de fa moltíssims anys, no? I el renom, no?, de vi bo, no?, i que millorava altres vins, no?, ve molt per la concentració i pel grau alcohòlic. No? En el moment en què ja desenvolupem, no?, ja, unes tècniques mínimes de manteniment, es pot començar a embotellar o d'altres històries, la noció de vi de Priorat és, uf, això és molt fort ja. No? Aleshores, no, va canviant, no?, totes aquestes nocions, vull dir que a part d'altres coses, quan ja tenim accés a vins que no són tan forts però que aguanten ja més de temps, no?, passa de ser el vi màgic a ser, mira, això que s'ha de tallar amb forquilla ganivet, millor que no, i com a molt pues, el bategem una mica, no? I aleshores apareix el Priorat batejat i va baixant aquesta apreciació, no? Jo crec també que des del punt de vista de la gent, del consumidor, aquesta preocupació per les sensacions organolèptiques venen des del moment que pot triar. Abans, a pagès, que a l'època en què majoritàriament la població doncs, vivia del camp, majoritàriament o es feia el vi ell o el feia el veí, i era el vi, hi havia aquell vi, no hi havia pràcticament res. Les elites, doncs, evidentment, sempre han pogut fer molt més que la gent més normal, no? Però arriba un moment en què a tots els nivells de l'alimentació i amb el vi també podem començar a triar. I al moment que tenim ja una gamma més o menys important per triar, comencem ja a fixar-nos en les característiques de cadascú. Diem, aquest sembla que m'agrada més a nivell aromàtic, no? Aquest altre sembla que escatant a la boca. Aquesta altra sembla que em senta més bé perquè no em puja tant el cap o perquè no té tanta acidesa. És a dir, el moment que podem comparar perquè tenim una gamma per triar, crec que ens comencem a preocupar més d'això. També és un moment en què, per dir-ho de manera, el plat el tenim assegurat cada dia. I això fa que puguem doncs, començar a buscar llegaries, no? És a dir, podem filosofar quan tenim la panxa plena. Abans, primer el que hem de fer és alimentar-nos. No? I en aquest cas crec que ha passat això. El moment que, probablement, a nivell general, el benestar, sobretot a nivell alimentari, doncs, ha pujat, hem començat a seleccionar això. No només amb el vi, sinó amb tantes altres coses. I fa quatre dies no en fèiem ni cas gairebé. No? I ara hi ha una autèntica col·lecció d'olis que realment estem impressionats. I això existia i no ens n'havíem donat compte. No? Bueno, crec que en part doncs és per aquesta facilitat que tenim ara de poder triar. Si us sembla, ja aniríem acabant amb el vostre permís. Jo volia dir alguna cosa sobre això i després si hi ha alguna altra paraula, alguna cosa que volem comentar per acabar, perquè tampoc no m'atreviré massa a treure conclusions, però alguna cosa, aprofitant una mica el que deies del bouquet, que és una paraula que m'encanta. Que m'encanta per definir el complex d'aromes, no? Que sí, sí, i si algú parla de bouquet garni, em fong. Que ja sé que no té res a veure i no és el mateix, però com que jo soc també de cuina i de gastronomia, si em parlen de bouquet garni, ja em fong directament. En diem farcellet, també, no? Però vull dir, bueno, diguem que l'en fèiem servir la paraula francesa, no? En el fons, com deia molt bé l'Àngel, aquesta, diguem, democràcia de la tria doncs, i de com es transmet aquest món de sensacions ha estat sempre el mateix. És a dir, la memòria dels que tenien més capacitat, diners i possibilitats, de fet és l'única que es transmet i que queda. I des d'Homer, des del segle VII abans, ens parla de quines olors fan els vins de Quios i de quin perfum té aquell vi del Peloponès. I Plaute ens en parla i de les porqueries que es prenien a les tavernes. I Trimalquió també ens explica que els vins duren més de 100 anys i quins olors tenen. I sempre hi ha hagut aquesta idea de que tants vins i qualitats i preus com hi ha, consumidors hi ha també. Passa avui, va passar fa 100 anys i va passar al segle VII abans de Crist. Sempre ha existit això. Això en el
a pensar que sense haver d'arribar, diguem, als límits del príncep de Lampedusa, no? Però que en l'essència de les coses, i en una cosa que s'ha dit aquí que a mi em sembla molt important del fet del vi com a element socialitzador, per dir-ho així, de convivència, de tampoc no han canviat tantes coses. Tampoc no han canviat tantes coses. El terra és diferent, les maneres d'explicar les coses són diferents potser, els gustos segur que són diferents, però les coses bàsiques que ens apleguen al voltant d'una taula del vi, sigui quin sigui, diguem, la capa social en la que ens movem, el tipus de que gastem, els diners que hi posem, etc, etc, la demostració, diguem, de que no han canviat tant està en l'arqueologia. Estàvem debatent si posaven una fusta o no, però podem parlar exactament dels mateixos tipus d'exemples de vinificació avui. Estàvem parlant de si aquest tipus de gerra o aquell altre, i avui estem fent exactament les mateixes. I si acabem trobant doncs, aquelles vinyes que no estan empaltades, i aquell, doncs potser algun dia ens podem arribar a imaginar que no estem tan lluny d'aquell tipus de vi. No? En el fons, jo crec que una de les grans lliçons i dels missatges d'avui, i deia la Sara quan parlava de l'essència de les coses, i m'estava bevent l'ampolla del nostre comú i estimat amic, vas dinar amb ell ahir, amb el Raül Bobet, que es titula Ecam. Ecam, i més no Ecam qualsevol, sinó Ecam essència, que és el vi dolç que fa. Ecam en sànscrit vol dir unitat. És a dir, la unitat de la que surten després totes les coses, que és el mateix que passa a Grècia, que és el mateix que passa a Roma, perquè viuen de la mateixa cosmologia. En el fons, tots estem compartint el mateix. I una mica l'exposició i tot el que estem fent ens diu que amb les grans diferències, naturalment, que el pas dels segles i la tecnologia i la sensibilitat ens ha acabat portant, en el fons, si ens mirem a dins i mirem el paisatge, no han canviat tantes coses. No han canviat tantes coses. No? I una mica és el que... Bueno, òbviament no puc parlar en nom de tots, però hi ha una mica la conclusió que trec de les coses que hem anat parlant, doncs és una mica aquesta. No? La indústria existia, com Guillem, des de fa molts milers d'anys, evidentment a l'escala que tocava, però existia la indústria, existia el transport, existia el comerç, exactament igual com avui, cada cosa amb l'escala que li correspon. Quan mirem el mapa de les vinyes en el món al segle III abans de Crist i el mirem després amb tot el que ha passat després de la colonització i veiem quin tipus de vinyes hi ha, on són, Amèrica, Sud-àfrica, Austràlia, etc, etc, doncs allà on ha arribat el comerç, allà ha arribat el cep, i allà on ha arribat el cep, allà hi ha vinificació. A la Mediterrània passava exactament el mateix. Exactament el mateix. Per tant, al final, no han canviat tantes coses. I nosaltres, en el fons, quan llegim, no sé, doncs això, la Ilíada o l'Odissea, també ens n'adonem doncs, que no han canviat tantes coses. Que les arrels són les mateixes i les coses de les que vivim, bevem, mengem, doncs segueixen sent una mica les mateixes. Jo crec que la nostra feina, jo crec que el que fem entre tots és excepcional, és ajudar una miqueta més a transmetre-ho. No? Volem comentar alguna cosa més? O... Sí, si em permeteu. Sí, digues. Sí, ja acabaríem i després bueno. Ja en particular fem el que... I a mi m'agrada veure la vinya no només com un monocultiu, no? Sinó que sempre ha anat de la mà, en la major part de regions de la Mediterrània, de l'olivera, no? I de l'oli, que ell comentava ara. No? Però que hi ha hagut en els últims anys com un aflorament del tema del vi, no? I també sembla que de l'oli, però no suficient. No? Però sempre han anat els dos de la mà. I és molt important aquest respecte per la natura amb el policultiu. No? I ara mirem Priorat i Montsant i es fa molt de vi, però d'oli pues se'n fan 4 litres perquè no dona, perquè tal. Però realment ha sigut molt important i no ens en recordem, perquè nosaltres tenim una memòria molt curta. I m'ha fet molta gràcia perquè jo avui treballo al celler i el celler va pues, amb els pantalons tots tacats, amb les botes, tal, i això és el meu dia a dia. No? Aleshores havia de vindre a Barcelona, m'he anat a dutxar, m'he vestit, he sortit, he passat per davant del celler i un noi, el Pep, d'aquests senyors de tota la vida, que també té la mateixa que jo, m'ha vist i em diu, xica, que has venut tot l'oli. Hòstia, m'encanta. He pensat, això ho he de trobar, però el concepte d'això ho podem trobar, no?, al llarg de tota la història. No? I té aquesta expressió incorporada quan avui en dia...
no existeix el tema de l'oli pràcticament, no? Diu, xiques, veneu tot l'oli. Vinga, doncs. Fantàstic, jo crec que era millor final d'aquest. Moltes gràcies a tots. Thank you.